En aquest llibre he volgut reflexionar sobre aquells aspectes intangibles, subtils, que conformen la nostra professió, que potser no hi donem la importància que caldria, però que en canvi en som conscients quan hi reflexionem individualment. Proposo aquests conjunt d'aspectes, d'actituds, de valors, de saber estar, de saber relacionar-se, com aspectes claus de la nostra professió, per reflexionar-hi individualment, però també en comunitat, perquè penso que la nostra professió, el nostre ofici, és un ofici que es desenvolupa fonamentalment en comunitat, en equip. És una aposta en la qual no intento proposar certeses ni dogmes. Millorar la nostra professió, millorar el nostre fer i desfer de cada dia, passa per atrevir-se a pensar, per atrevir-se a reflexionar, per atrevir-se a comprometre's, per atrevir-se, si cal, a desobeir, tot apostant per aquest compromís per l'escola i per l'educació. L'escola és essencial i ha de contribuir a millorar i transformar el món que ens ha tocat viure.